Benvinguts al concert de primavera que amb esforç i treball ens han preparat el cor i l'orquestra de la Societat Artística Musical d'Alginet. Abans de començar, voldríem agrair la presència de les autoritats així presents, així com de tots els assistents així reunits. En primer lloc, actuarà el cor. Farà l'entrada en estos moments i, de la mà del director Candy Escrivà, es cantarà la cançó Ai, linda amiga, del segle XVI. Es recopilarien composicions per a ús d'una casa aristocràtica, una catedral o qualsevol altra institució que tingués al seu servei una capella musical. És una cançó profana, escrita en castellà culte, encara que d'origen popular. Cançó dolçament malenconiosa en la qual l'amant sembla lamentar, més que la seva mort, la separació dels amants que la mort provoca. Amb tots vostès, de la mà de Candy, el cor de la Societat Artística Musical d'Alginet. El cor i jo personalment, als amics del cor madrigal de Benifaió que han vingut a cantar amb nosaltres, perquè possiblement sense ell no haurem pogut oferir-los el repertori que s'anem a oferir. Moltes gràcies a ells. Un cavalier di Spagna, anònim italià del segle XVI. Aquesta peça apareix en el llibre primer de la Clos, 1526, sota les inicials FP, però com que no es sap amb seguretat el seu autor, es cataloga com anònim. És una vilota
forma de cançó lleugera basada en melodies populars molt utilitzada a Itàlia al voltant de 1520. En general, era per a 4 veus amb la melodia en la veu tenor. Els textos van ser en la seva majoria rústics, vulgars i especialment dins dels cercles culturals venecians de la dècada de 1540, còmics i satírics. La podrem escoltar en moltes recopilacions de cançons de l'època d'Sborgia a la que pertany. Seguidament, el cor de la mà de Candice Day. A continuació, Rosa de Bardissa de Verne, 1800-1833. Hayden Roslein és un poema escrit per Goethe. Es diu que en record del seu romanç apassionat amb Friedrich Bryon. Durant els seus anys en Estrasburg, inspirant-se en una cançó del segle XVI. Té 3 estrofes que s'ajusten a la mateixa melodia. És molt popular en Alemanya, on es canta en totes les escales.
finalment, el cor ens oferirà Nocturnes de Mozart. Escoltarem 5 de les 6 nocturnes de Mozart. Lussicare, Lucibele, Selondam ben mio tusei, Due pupilli amabili, più non si trovano, ecco che il fiero istante. El nocturn és una peça de música vocal o instrumental de melodia dolça i estructura lliure. La denominació nocturn se li donava en una primera instància en el segle XVIII a una peça pensada per a certs moments, generalment en festes de nit. El text és obra del poeta italià Pietro Metastasio, molt famós en l'època per ser un dels majors llibretistes d'òperes. El caràcter de les nocturnes era lleuger i desenfadat. Música per amenitzar velades, música de fons, en molts casos amb els instrumentistes, cordes sobretot, amb alguns afegits de metall i percussió, desplegant-se en xicotetes orquestres per diferents llocs de l'estància on es feia la reunió o la festa. Avui els escoltarem acompanyats pel piano de la mà de Jesús Antic. Un fort aplaudiment.
així l'actuació del cor. Després ens tornarem a veure. Ara farem un xicot de descans mentre se prepara l'orquestra i en seguida continuem. Fins així el concert de primavera de la Societat Artística Musical d'Alginet. Esperem que hàgiu gaudit. Bona nit a tots.